res, nosaltres, suposo que ja ens coneixeu, però hi ha algunes cares noves per nosaltres, no? Jo sóc la Bàrbara Fastenal, directora executiva del programa Repte Experimenta, i al meu costat està la Eva. Sí. Digues, Eva. Eva Pucurull, porto tota la part acadèmica del programa. Exacte. Jo pertanyo al Departament d'Enginyeria Química d'aquí de la Universitat Rovira i Virgili. I jo a la Facultat de Química. Exacte. Sabeu també que amb nosaltres està gent de l'Autònoma, de l'ICIC i de l'IRTA que col·laboren. El que passa és que per aquesta primera sessió estem nosaltres donant la cara, no? Exacte. Bé, començarem explicant-nos algunes coses, ja us sonaran, perquè ja les vam dir a l'altra sessió, ara entrarem més en detall, però bueno, farem un repàs sobre què esperem de vosaltres en cada sessió, a nivell general i després més de cada sessió i com funcionarà el tema de documentació i això que es necessita, i després farem un repàs de les activitats que tenim per aquest curs perquè sapigueu si voleu, a més del que estem fent a l'aula, participar en totes les altres coses que podeu optar mentre estigueu aquí al programa. Doncs res, amb això ja entrem en detall. A veure, Eva, que començarà ella. Llavors, ja us avisarà per càmera, però així perquè tingueu una revisió ràpida de les escoles que participeu aquest any i també perquè xequegeu que el mes que us hem posat, que teniu assignat, és realment el vostre mes. Per tant, a l'octubre, Arrabassada i Gaudí, novembre, Collblanc, febrer, el Roseta Mauri, març, el Temple i el Carme, abril, el Jaume Huguet, i les escoles de la banda de Barcelona tindríem el Sant Gabriel al març i Can Mas a l'abril. Aleshores, primer... ja està. Llavors, primer de tot, us fem un breu repàs també perquè hi havia gent que per baixes i coses s'ha incorporat ara una miqueta la història del que anem a fer. Llavors, recordeu que vosaltres participeu al repte Experimenta dins del que anomenem l'Experimenta Lab, que bàsicament és despertar la curiositat dels vostres alumnes i dels nostres joves, diguem-ho així, vers les ciències i la tecnologia. Aleshores, treballarem, ja ho sabeu, en grups reduïts, per això us demanem que feu grups de 4 a 5 alumnes i a cada un d'ells aportarem una persona que té formació en ciència o tecnologia, que és el que anomenem el padrí, que és el que els ajudarà a desenvolupar tot el projecte. Els vostres alumnes han de tenir clar que el padrí ajuda, però són els vostres alumnes els que decideixen si fins on porten el projecte. És a dir, el padrí recolza, però com que això està en format concurs, han de ser ells els que accepten tirar endavant fins aquí o fins allà. Llavors, aquests padrins els busquem nosaltres. Vosaltres no heu d'aportar aquests padrins, tot i que després en parlarem d'això. Llavors, sabeu que, tal com teniu aquí 4 fotos, vol dir que vindrem a l'escola vostra 4 sessions de 2 hores cadascuna, on vosaltres ja ens heu passat l'horari, els dies que heu triat, etc. De forma que en aquestes 4 sessions treballarem, com teniu aquí a les icones, seguint el mètode científic, per tal que ells acabin desenvolupant un experiment científic, o sigui, duent-lo a terme i també comunicant-lo. Per tant, hi haurà una primera i una quarta sessió, que són les fotos de dalt dels extrems, on a la primera sessió venim només el que és el mentor, igual que l'última, de forma que en la primera ells sabran una miqueta què fer i buscaran informació sobre preguntes de la seva vida quotidiana que els criden l'atenció i que podem relacionar amb un experiment amb material casolà, per tal que a la segona i a la tercera sessió es prepari i es posi i es dugui a terme aquest experiment de la mà del padrí, i una última sessió on tornem a estar només els mentors, que acabarien d'arrodonir el que han de lliurar per entrar a concurs, que és un petit vídeo i una memòria. Llavors, sempre tot el que facin ho han de relacionar amb una pregunta de la vida quotidiana, i aquí teniu alguns exemples. Perquè l'entrepà em dona energia durant més estona, com funcionen les armilles antibales o com funcionen les olles a pressió. Sempre, ja ho veieu, intentant
inculcar que la ciència no és una cosa que es fa en laboratoris molt... que també es pot fer, evidentment, però no necessito un laboratori superespecialitzat. Amb el material que tinc a casa puc fer ciència i puc fer tecnologia. Llavors, aquí tenim una miqueta més detallades les 4 sessions. No entraré en detall, ¿vale? Diguéssim, la filosofia és la que us he dit, però el que hem de tenir clar és que ells estan en format concurs, concursen primer dintre de la vostra escola, on sabeu que heu de seleccionar un nombre determinat de grups o d'experiments, i a partir d'aquí això ho mostreu a la vostra comunitat, i la paraula comunitat és una paraula que enteneu vosaltres, és a dir, pot ser la comunitat de la vostra escola, incloent les famílies o del barri, el que creieu més adequat, però ho mostreu en aquesta comunitat i finalment, al juny, duem a terme aquí al campus a Salades la Fira Experimenta, on és la final entre tots els equips seleccionats de totes les escoles. Com us deia, per participar en això, vídeo i informe científic. Aleshores, com ens organitzem? Nosaltres, l'equip que forma part del repte Experimenta, és el que ens denominem mentors o mentores. Llavors, totes les escoles, si no m'equivoco, teniu diverses classes. Aleshores, tindreu gairebé segur mentora, perquè són més dones que homes, una mentora que és la que coordina la vostra escola. Per tant, és la persona que s'adreçarà directament al contacte coordinador de la vostra escola, per assegurar-nos que ja comenceu el repte, que us toquen tants dies, etc. A partir d'aquí, cada una de les vostres classes pot tenir mentores diferents. I aquestes mentores de cada una de les classes són les que parlen directament amb els padrins que han de venir a cada una de les vostres classes. Per tant, per nosaltres tenim aquesta doble coordinació, la que coordina l'escola i després la que coordina cada una de les classes. Aquestes coordinadores venim d'aquí, majoritàriament de la Universitat Rovira i Virgili, perquè som qui impulsa. També tindreu de la Universitat Autònoma de Barcelona, sobretot els 2 centres que esteu a Barcelona, i després també podem tenir mentors o mentores de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària o de l'Institut Català d'Investigació Química, perquè des de fa ja molts anys col·labora amb tots nosaltres. I després, per altra banda, com us deia, us aportarem padrins. Aquests padrins, que sapigueu que són voluntaris, que els agrada el fet de comunicar la seva expertesa, que és en ciència i tecnologia, i per tant que ens acompanyen a les diferents sessions. Llavors aquests voluntaris venen evidentment de tots els centres que participem, per tant poden ser voluntaris que treballen a empreses, poden ser voluntaris que venen dels centres universitaris, i aquí en tenim de totes les categories, és a dir, podeu tenir des d'estudiants de grau, màster o doctorat, o tècnics, investigadors, professorat, etc. I també venen persones que treballen en els centres d'investigació. Llavors, a banda, nosaltres sempre obrim la possibilitat de ser padrins a pares i mares o tutors de les vostres escoles. Per tant, si vosaltres, que ja més o menys coneixeu els alumnes, i suposo que també les famílies, sabeu que hi ha pares, mares, que tenen una mínima formació en ciència i tecnologia i que els agradaria ser padrins, els heu de posar en contacte amb nosaltres. Evidentment, els equips, per exemple, que teniu el repte l'any que ve, encara no tenim la llista de padrins, però els que comenceu ara, nosaltres anem buscant els padrins amb temps. Això vol dir que si 2 dies abans de començar el repte a la vostra escola ens dieu que hi ha un pare o una mare interessat, probablement ja no tinguem lloc. Llavors, si voleu fer la crida, el que us aconsellem és que la feu ara. Si creieu que no és convenient, no passa res, nosaltres ho buscarem, però sempre l'experiència ens diu que no hi ha una allau de pares i mares, bàsicament també perquè han de venir a fer ajudar a col·laborar en horari laboral. Exacte, en horari laboral per ells, que és el lectiu dels seus fills, i per tant això és un punt important, però sempre hi ha algú que li agrada, pot i ve. Llavors, vosaltres mateixos, d'acord, no ho deixeu a última hora,
perquè si no el que passa és que aquest pare-mare s'ofereix i després li hem de dir que no perquè ja ho tenim Per ple. dues raons. Per una, perquè està ple, o perquè no ens dona temps de formar-los, perquè aquests padrins no venen així perquè sí. Vull dir, reben una formació prèvia d'una hora i mitja, més o menys, per poder saber exactament què s'espera d'ells, no? Quan vinguin al vostre centre. També cal dir que si són pares i mares, intentarem, perquè molts diuen jo vull amb l'equip del meu fill o filla. Això no ho fem, perquè ja hem vist que no funciona. Vull dir, no acaba de... Més que res no potser per al fill o filla, sinó més que res per l'entorn que diu és que li donarà millor puntuació, ho faran millor. Llavors intentem, ho poden fer a la mateixa classe, però mai amb el fill o filla. Això ja per si us ho pregunten que ho sapigueu. Exacte. No ho hem dit nosaltres, però si en qualsevol moment teniu una pregunta, podeu obrir micro i preguntar o ens ho escriviu pel xat. No fa falta que espereu al final, que si no a vegades... Vinga, doncs, si no dieu res, que crec que ningú aixeca la mà ni res, seguim. Vale. Llavors, això ja us ho havia dit, per tant, me la salto, que és el mentor escola tal, i del vostre centre, per tal que la comunicació sigui el més fluida possible, entenem que també teniu una persona coordinadora de tot el centre, que és la que parla amb el nostre mentor escola, val? I després tindrem el professorat que donarà suport a totes les classes que nosaltres vinguem i tots els dies. Llavors, aquest professorat pot o no ser de ciència i tecnologia, val? Nosaltres el necessitem com a professorat suport en el sentit de que, jo què sé, els alumnes ens demanen una cosa tonta que moltes vegades passa, que és anar al lavabo. Doncs no sabem si vosaltres els deixeu anar al lavabo dintre de la classe o s'han d'esperar que et soni el timbre. Vull dir, cosetes d'aquest estil. No, i també per donar informació, a vegades, si algun alumne té algun problema, alguna incidència amb aquest alumne, més que res que els coneixeu millor i ens podeu recolzar en aquest sentit, no? Mirant aquest alumne, millor tal, o el que sigui, no? Llavors, com us deia, no tenen per què ser professors de ciència perquè no han de donar un suport científic, que evidentment, si volen, el poden donar, d'acord? Però no és necessari. Però sí que tots els professors que vinguin a suport, el que us agrairíem és que els expliquéssiu què fem en aquelles sessions. Perquè a vegades ens hem trobat que ve el professor, que no té per què ser el mateix a les 2 hores, això us organitzeu com vosaltres us vagi millor, però que quan arribi que sàpiga que estem fent el repte experimenta, que els alumnes estan buscant informació, posant a punt un experiment, fent-lo, etc. Val? D'acord? Una miqueta que tinguin aquesta informació. I que tinguin clar que les persones que venen de voluntaris, els padrins a les 2 sessions del mig, que són voluntaris, que ho fan de vocació, i que això que no digui, és que ara m'esteu fent perdre la meva classe, que això alguna vegada ha passat i clar, aquests voluntaris també venen i estan donant hores a la seva feina per això. Llavors que ho tingueu una mica en compte que això és important, no? Depèn de com vosaltres des de centre transmiteu als vostres alumnes, es nota quan els heu motivat abans de que vinguem o quan el professor ja no està tan d'acord amb el que estem fent, no? Perquè és la seva assignatura del que sigui, que no és de ciències, no? Molt bé, seguim. Llavors, anem a les necessitats tècniques, això important. A veure, a les 4 sessions que venim, és obvi, no? Però necessitem una aula on en cada sessió treballarem per equip, que no vol dir que en algun moment de les sessions, sobretot a la primera i a la quarta, necessitem estar tota l'aula junta, però després sempre treballem per equips. Aleshores, podem estar, per el tipus d'activitat que es fa, podem estar tots a la mateixa aula, excepte, com diuen aquí, a la sessió 3. La sessió 3 és aquella on es fa l'experiment i ells l'han de gravar. Aleshores, si estan tots a la mateixa aula, quan graven, allò és una olla de grills. Per tant, el que us recomanem és que, si és possible, com a molt, només 2 equips estiguin a la mateixa zona. I dic zona perquè per la sessió 3 no necessitem necessàriament una aula. Penseu que tots fan servir material casolà. Llavors, els podem repartir
fins i tot, jo què sé, a zones de vegades hi ha passadissos supergrans que tenen raconets que queden molt bé perquè queden com a més íntims i ells allí els hi va bé per gravar. Podem anar al pati, podem anar, si teniu una sala on feu taller o laboratori, podem anar allí, però seria convenient tenir doncs, aquests espais. ¿Vale? I penseu que a la sessió 3 aquests espais els necessitem les 2 hores. D'acord? Llavors, no penseu que gravaran la primera sessió i quedarà l'espai lliure. Compteu que aquests espais que utilitzarem els necessitem les 2 hores. Val? I ja us dic, no tenen per què ser aules formals. D'acord? Llavors, en totes les sessions, com diu aquí dalt, necessitem algun mitjà, tablet, portàtil, aquí posa mòbil, després ja parlarem d'això, perquè aquest any està més complicat, però necessitem per cada equip un dispositiu perquè ells puguin connectar-se a internet, perquè necessitem buscar informació o fer aquest estudi d'aprenentatge, que no és res més que ells han d'omplir una espècie d'enquesta, que la fem a la primera sessió i a la quarta sessió, per tal de veure doncs, quina és la seva percepció en ciència i tecnologia, val? I veure si hi ha alguna diferència entre abans de fer el repte experimenta o després d'haver fet el repte experimenta. Val? I a banda d'aquest dispositiu, també necessitem que portin alguna coseta per escriure i prendre notes, perquè el que anem dient a la formació que fem a tots els padrins és que ells són la guia que han de fer perquè aquest procés sigui correcte, però a més també han de fer petites passes per anar inculcant com es treballa des del punt de vista científic i tecnològic. I una de les coses importants és anar prenent nota de tot allò que es busca, de tot allò que es fa, que s'observa, etc. Llavors, pot ser un full, pot ser una llibreta, el que vulguin, pot ser una per equip, pot ser una individualment, el que us sigui més còmode perquè portin alguna cosa per escriure. Vale? Molt bé. Després, a més, a la primera sessió, donat que la mentora que vingui cada una de les classes farà una petita presentació, necessitem que ens doneu accés a un ordinador de l'escola que tingui connexió a internet i que vagi connectat al canó i a la pantalla. Sí, us passarem per avançat perquè a banda de la presentació ja la portarem nosaltres en un pen o en un ordinador també, o la tenim penjada també a la xarxa, però passarem com a mínim un vídeo que és de com es treballa de forma segura a l'aula. Això ho fem a través del YouTube i per tant necessitem aquesta connexió a internet. Aquest vídeo també us ho passarem ja en la mentora, us passarà l'enllaç perquè el pugueu posar en un drive, en un Classroom o el que tingueu, perquè els alumnes, si el volen veure després, també. Igual que hi ha un altre vídeo, que aquest no el passem durant la primera sessió, però sí que els hi serveix de suport de com crear un vídeo, no? Com editar un vídeo i com crear un vídeo, perquè hi ha algunes escoles que ja ho heu treballat, però d'altres no, i així ells ho poden mirar i poden seguir pas a pas per la part d'edició de vídeo. Vale? Exacte. Llavors, com que molts de vosaltres en els centres cada professor té un ordinador, doncs que tingueu en compte que el professor que està en aquell moment en l'aula ens haurà de cedir el seu ordinador. Val? I si hi ha canvi a la segona hora, a veure com ho fem. Exacte. Vale. Molt bé. Tema mòbil ho vols tractar? Sí, aquí. I llavors, a la tercera sessió és la sessió on ells fan l'experiment i el graven. Llavors aquí, a veure com ho teniu. El que sempre... O sigui, de vegades aquesta gravació l'han feta amb el propi ordinador que cada alumne té, perquè solen tenir càmera i poden gravar. Val? De vegades ha sigut un ordinador que l'escola heu cedit a cada grup i que aquest ordinador s'ha de retornar quan acaba el repte al cap de 2 hores. Llavors, a nosaltres ens és igual. Ells han de gravar, però el que heu de tenir en compte és que ells van gravant. Fan moltes tomes i moltes vegades el que van gravant és a petits trossos tot l'experiment, perquè després ja l'editaran. Llavors, heu de tenir en compte que quan acabem les 2 hores no ens dona temps a gravar i editar i tot. Per tant, ells han de poder han de poder guardar tot allò que han gravat en algun lloc.
Llavors, no pot ser que al cap de les 2 hores aquest ordinador s'hagi de resetejar perquè l'ha d'utilitzar algú més. Això és el que heu de preveure. Entenc, el que funcionava sempre molt bé és que cada equip portés aquell dia un mòbil, cadascú grava el mòbil i llavors ja ho tenen allí guardat. I per tant, a partir d'allí editen. Però això no sé com aquest any ho voleu solventar a les escoles, no sé com ho teniu. Però que nosaltres, diguem-ne, com a repte sí que no portem cap càmera per cada equip ni res. No, això no és viable. No és viable. Llavors, això sí que és una cosa que heu de tenir en compte vosaltres i ens agradaria que cadascú de vosaltres ens ho aneu dient com ho voleu resoldre per no trobar-nos el dia que toca amb un follon. Sí. Vull dir, si permeteu aquell dia que es faci ús només per això del mòbil o tindreu tablets per cada grup, no pot ser una que vagi rotant perquè no dona temps. Això ja ens ha passat a una escola i no va donar temps. Vull dir, heu de tenir en compte, ha de ser una per equip i després que aquella informació que hi ha a la tablet o l'ordinador la pugui guardar, perquè si després l'equip no la pot fer servir després, tampoc té cap sentit. Llavors això, segurament ara no ens ho podreu contestar, o si els que ho teniu clar, al final ens ho podeu comentar i així entre tots potser podem trobar solucions, però que això sí que ho penseu. Abans de que anem a la vostra escola, això ha d'estar resolt. D'acord? De moment veig que no dieu res. O sigui, esteu pensant. Sí. Esteu pensant. Vinga, seguim. Llavors, més o menys un mes abans de començar el repte a la vostra escola és quan comencem... Hi ha algú que ja diu que cap problema que tenen tablets. Perfecte. Llavors, com us deia, esteu repartits d'ara fins al maig, tots. Llavors, un mes abans, més o menys. Menys els que han començat a l'octubre, que anem una miqueta més just. Sí, perquè també ells han començat a classes i nosaltres també. Aleshores, comencem els correus amb vosaltres i comencem a enviar-vos una sèrie d'informació i a demanar-vos una sèrie de paperassa. El primer correu el rebeu sempre de Bàrbara i a partir d'aquí us posa en contacte amb l'enllaç que teniu a l'escola, que és aquesta mentora d'escola. I aquesta mentora d'escola ja s'encarrega de parlar amb totes les mentores que hi haurà a cadascuna de les vostres classes. Llavors, què és el que us fem arribar? Doncs, primer de tot, com diuen aquí, important, us compartim una carpeta que, si de cas, us ensenyo més o menys quina imatge té, perquè ho veieu. Espera, si passes la següent hi ha una diapo i després podem entrar... Mira, us compartirem aquestes del Gaudí, però tindreu la vostra, del vostre institut. Llavors, tenim una carpeta per escola, per centre. En aquesta carpeta hi trobareu un Excel on hi ha totes les dades vull dir, quins dies feu el repte, quantes classes participen, els alumnes de cada classe, quins grups formen aquests alumnes, quins experiments han triat, quins padrins tenen, etc. Tot. I després tenim una carpeta per cada una de les classes que ens heu dit participeu. Llavors, dins de cada carpeta hi trobeu 3 subcarpetes, que aquí és on vosaltres heu de pujar la informació. Nosaltres us farem arribar un paper de drets d'imatge que l'han de signar els tutors dels alumnes, o si són majors de 14, ells mateixos ho poden signar. Donant-nos el seu dret o no a que nosaltres sempre fem fotografies o petits vídeos per després penjar a les xarxes. Per tant, paper de drets d'imatge. Aquests arxius els podeu pujar com us vagi millor, és a dir, un per cada alumne o podeu escanejar-los tots a la vegada i pujar un únic fitxer. Ens és igual, però el que nosaltres partim de base és que vosaltres controlareu si els alumnes tenen o no drets d'imatge. O sigui, si us han lliurat aquest paper. Ara us ensenyem l'Excel on ho podeu anar apuntant. Exacte. Sabem que no és fàcil, que potser perquè, el paper, després el perden, després no arriba als pares, coses, 1000 històries, però si un alumne no té signat els drets d'imatge, ho hem de saber perquè llavors no el fem sortir a cap foto per defecte.
No, i després, si aquest equip resulta que surt Sí. guanyador a la fira o abans de venir a la fira, han de tenir els drets signats. I els que no, bueno, ja els marcarem, però si guanyen i són guanyadors que gravem un vídeo d'aquest nen o nena, no pot sortir al vídeo, perquè aquest vídeo es fa públic i es fa públic perquè som els premiats, d'acord? Llavors això és important, que els drets no només serveixen per l'escola, sinó per més endavant, al final per la fira. Exacte. Després, me salto l'última perquè és la que va primer. També us farem arribar un petit document perquè els tutors donguin o no permís perquè els alumnes participin en aquest test d'aprenentatge que, com us deia, passem a la primera i a la darrera sessió. Llavors, el mateix, si l'alumne no té el permís, no fa el test. És molt important que el test el facin el primer i últim dia. Per tant, si hi ha algun alumne que, tot i tenir el permís, no ve el primer dia o no ve el darrer dia, no el considerem. I el mateix, podeu pujar un arxiu per alumne o els podeu englobar tots. I després, quan acabem el repte, aquí teniu una carpeta on per cada un dels equips de les vostres classes ens heu de pujar l'arxiu de la memòria i l'arxiu del vídeo. Perquè vosaltres, després veurem, fareu una avaluació dels vostres alumnes per tal de triar els millors grups, però aquestes memòries i vídeos també les passem als padrins que han vingut a les classes perquè ells també en faran una avaluació, no només de la memòria en si i del vídeo, sinó també quina és la seva opinió respecte al treball en grup que han realitzat. I aquesta avaluació us la fem arribar a vosaltres també. Que us pot servir a vosaltres per contrastar amb la que heu fet vosaltres i avaluar si decidiu avaluar-ho, o com a mínim tenim un feedback d'una persona externa que ha treballat amb aquest equip. D'acord? Vols entrar? Sí, anem a l'Excel. Llavors crec que he de sortir d'aquí per poder-vos ensenyar l'Excel, que el teníem aquí. I ara el porto i ara l'esteu veient. Sí. Vale. Espera, fer-ho. Això és aquest Excel que cadascú tindrà. Veieu aquí baix que hi ha tota una sèrie de pestanyes on tenim tota la informació. Llavors, teniu el calendari general que engloba totes les activitats del repte Experimenta, no només la que participeu ara a l'aula, sinó totes les que anem fent. Llavors, el resum d'aquí, important perquè teniu el resum de tota la vostra escola i fixeu-vos que aquí, segons el nombre d'alumnes que participen, sabreu quants equips heu d'escollir, quins dies heu de lliurar cadascuna de les coses. I aquí faltaria omplir, però aquí tenim totes les dades resum. Després tenim horaris per classe, que no l'obriré perquè ja tenim dades, que no cal compartir, i aleshores tenim una pestanya per cadascuna de les classes que participen. Llavors, aquí és on vosaltres, un cop sapigueu els alumnes de la classe de segon, el que sigui, o de primer, el que sigui, que participen, aquí és on heu de posar-nos el nom de cada un dels grups que heu fet. En funció del nombre d'alumnes, nosaltres ja tenim fetes les caselles, quants equips poden haver-hi, i aquí ens poseu el nom dels alumnes. I aquí aneu recollint si us han donat el dret d'imatge i si us han donat el test o l'autorització per fer el test d'autoaprenentatge. Per tant, vosaltres heu d'omplir aquestes 3 primeres columnes. Després nosaltres, quan vinguem a fer el repte, ja posarem quins 2 experiments tria cada grup, quin és el padrí que li hem assignat, si ha lliurat la memòria, si ha lliurat el vídeo. D'acord? Això ho tindríeu per cadascuna de les classes. També, si hi ha algun equip que creieu que té prou bon nivell d'anglès, vull dir, si teniu diferents alumnes que tenen un bon nivell d'anglès i els podeu posar en un mateix equip, aniria genial, perquè també tenim padrins i padrines que estan aquí a la universitat, que són estrangers i que els encanta participar, però evidentment el seu castellà o català encara no és prou bo com per fer una explicació científica. Llavors, si vosaltres teniu equips que tinguin un bon nivell, els podeu agrupar, ens ho marqueu, poseu un color diferent i ens dieu, mira, la classe de segon, el grup 1 pot fer-ho en anglès. Llavors nosaltres aquí busquem un padrí en anglès. Això us ho demanarem a cadascú
un mes abans. Ara, les dues escoles, de Gaudí i Arrabassada, ja us ho hem demanat. Si teniu un equip, sisplau, aviseu-nos, perquè nosaltres llavors ja podem assignar uns padrins en aquests equips. D'acord? Llavors, tenim aquí també, superimportant, la rúbrica que fareu servir quan acabem el repte per tal de triar els millors equips del vostre centre. Llavors, aquí dalt, en aquesta zona d'aquí, fiqueu l'equip 1, fulanito, menganito, seria tots els equips que tingueu, i llavors fixeu-vos que aquí teniu que avaluar el que és l'edició del vídeo, bàsicament, i després aquí heu d'avaluar la memòria escrita. Llavors, per a cada equip, en aquestes columnes que teniu aquí de colors alternats, agafeu, dius, espereu, més aquí. Originalitat, doncs, si és poc, li doneu un 0, o un 1, un 2, o si és molt, un 3. I aneu posant aquí els números, entre 0 i 3 de cada un d'aquests ítems. I al final ens donarà una puntuació, aquí dalt de tot, la suma. I en funció d'aquesta puntuació us serà molt fàcil dir, doncs, bueno, he de triar 2 equips, doncs agafes els 2 equips de puntuació més alta. Que són 4? Doncs els 4 de puntuació més alta. També, a vegades, aquí nosaltres no entrem, però si dieu, tenim 2 classes, però resulta que els 2 millors equips estan a una mateixa classe, però volem donar a cada classe una, doncs agafeu la més alta puntuació d'una classe i la més alta. Nosaltres no entrarem aquí. El que sí que us demanem és que sigueu coherents. Vull dir que si agafem la més alta puntuació, ja sigui per classe o totes de la mateixa... Vull dir... O sense tenir en compte la classe. Exacte, però sí que és important que li doneu valor a les mateixes les puntuacions més altes. Si teniu empats, aquí ja us demanem que mireu una mica en funció del tipus d'experiment, perquè si tots són làmpades de lava i resulta que també teniu una altra que és una reacció àcid-base, doncs intenteu fer varietat, perquè és que si no a la fira tindrem totes de làmpades de lava. Llavors és important això, mirant aquest tipus de coses, tenir-ho en compte. Sí. I la darrera pestanya que teniu aquí és perquè ens indiqueu com fareu l'Street Lab. Si muntareu una sessió a la vostra escola per als alumnes més petits, o invitareu una tarda a les famílies, o obrireu al barri, o ho fareu aprofitant que al poble hi ha la fira, no sé què, i farem junt amb aquesta fira, ens ho escriviu aquí. Entenc que ara per alguns és una mica difícil, però diguéssim que aquest calendari s'hauria d'anar omplint i acabar-ho d'omplir durant les 4, podríem dir, allarguem una setmana, les 5 setmanes que estem en el vostre centre. No pot ser que perquè un faci el repte ara a l'octubre acabem d'omplir això, doncs jo què sé, al gener. No té cap mena de sentit. Quan comencem tenim 4 setmanes presencials a l'escola i a la 5a setmana hauríem de ser capaços de poder fer l'avaluació dels alumnes, triar els equips i concretar com se farà aquest Street Lab. De forma que així anem tancant i per nosaltres també hi ha una organització darrere d'anar agafant totes aquestes dades per després organitzar totes les activitats que ens queden. Llavors, si ho fem així ordenadament, per tots és molt més fàcil. No sé si teniu algun dubte d'aquest Excel. Jo, si no... Jo tinc un dubte. Digues. Sí. Llavors, entenc que a part de les 4 sessions nosaltres hem d'organitzar un Street Lab, és a dir, que les famílies vinguin a una altra sessió, no? A una 5a que nosaltres organitzem sense padrins. Sí, exacte. Això podeu decidir com vosaltres vulgueu, tipus fira, tipus posem un stand, ensenyem, o ensenyem... Això ho deixem obert. La majoria fa el que li diem el pati obert, obren el pati i allí fan les activitats. Algunes s'han ajuntat amb l'Ajuntament i han organitzat coses molt xules, algunes vinculats amb Sant Jordi. Vull dir, les varietats, això ho deixem a vosaltres de fer-ho, però sí que és important d'aquella transmissió de coneixement. Vull dir, venim nosaltres des d'empresa i universitat a transmetre el coneixement, als vostres alumnes de primer i segon ho transmeten a la societat, que seria el barri, al seu entorn, i després també ho fan a la fira. I creiem que és important aquesta part de divulgació i difusió perquè ells acaben d'entendre les coses i saben explicar-ho a un tercer. I d'aquí aquesta part que li donem molta importància. Sí, i llavors també vosaltres decidiu si feu que participin tots els equips que han participat a l'aula o seleccioneu uns quants. Això ja... Els mateixos que van a la fira o... Això com vosaltres us vagi millor. Sí.
d'acord? També alguns anys ens han preguntat, i els premiats, perquè potser dins de la vostra escola voleu donar també alguns premis o alguns... Això han fet certificats alguns, han fet tota una cerimònia de lliurament de premis, han fet uns pins, no sé, això ja és tema vostre. Nosaltres aquí no entrem, vale? Jo tinc una pregunta. També es pot fer, o sigui, en vez de fer-ho cara als pares, també es pot fer dintre l'escola, pels diferents alumnes de dintre l'escola? Sí, també, cap problema. Dius, ho obriré als alumnes, jo què sé, de quart, cinquè de primària o el que sigui, el que vulguis. Vale, perfecte. Molt bé. Evidentment, el dia que feu aquesta activitat en concret, si ens ho dieu i a nosaltres, per les nostres classes que tenim aquí, ens podem organitzar, doncs, si podem, sempre ens agrada venir. Sí, el que sí que nosaltres, si ens podeu ajudar en tema de fer alguna foto i això, que nosaltres després també ho podem posar a les nostres memòries, perquè també això per nosaltres és gratuït, però nosaltres tenim el ministeri darrere que vol veure cada cosa que fem, d'acord? I llavors, si ens podeu ajudar amb això, us ho agraïm molt. Ens facilita la justificació. Sí. De tot. De tot, sí. Alguna coseta més? No, doncs seguim, em sembla. Ai, perdoneu, que ara no sé què ho és. Ens han presentat i podem anar a la següent. Aquí baix. Completa. A veure, ja està. Doncs tiro endavant. Llavors, així, són coses que si les llegiu ja veieu que són com de sentit comú, però les repetim perquè a vegades, a tots ens falta una miqueta de col·laboració. Aleshores, el que us dèiem, tot el professorat que al final, d'una manera o altra, estigui involucrat en el repte Experimenta, és molt d'agrair que estigui informat, que sàpiga el que va fer. Una idea general. Després, evidentment, si hi ha qualsevol dubte, ja li anem explicant. El mateix pels alumnes. Hem observat que funciona molt bé si ells saben una mica a lo que van. És a dir, vindran ara, ho farem una activitat. Vull dir, no fa falta que els expliqueu el detall, perquè això, el detall de cada sessió ja els expliquem nosaltres, però sí una miqueta de què va l'activitat que anem a fer, que vindrà gent externa, etc. Que és un concurs, que ells normalment sí saben que és un concurs i a més competeixen entre ells i després amb altres escoles, això sempre ajuda, no? Sí. I que poden guanyar premis, que ja us diem quin tipus de premis són perquè sapigueu. Vull dir, al final, a la Fira Experimenta, donem 3 premis, que són els millors joves divulgadors científics, que són 3 equips, d'acord? Per la vostra escola hi ha una dotació econòmica entre 250 i 300 euros, això depèn de cada any, perquè després podeu comprar material de laboratori i després el que és els equips. Després tenen una sessió per anar a resoldre un crim a l'Institut Català d'Investigació Química, aquí a l'ISIC, venen i fan tot un matí, que això els agrada molt, i normalment també després hi ha algun, però això va canviant d'any en any, per tant encara no ho podem dir, algun regal més físic. Sí, algun petit detall. Algun petit detall per ells també. Vull dir, sempre hi ha premi. I, evidentment, també els dieu que serà una activitat activa, en el sentit que han de fer un experiment, han de gravar-lo, vull dir, s'han de moure, però que, evidentment, que desitgem que treguin el millor d'ells, perquè hi haurà també una avaluació. L'avaluació que feu vosaltres per triar els grups i l'avaluació que fan els padrins. Molt bé. I res, i després també, quan ens digueu una miqueta a l'Street Lab, veurem una miqueta quina és la implicació que arribem amb l'entorn. Llavors, com que ja us diem que us passarem tota una sèrie d'informació que nosaltres la portem sempre gravada en arxiu, però que està bé que els alumnes hi tinguin accés perquè així la poden utilitzar quan els hi fa falta, estaria bé que habilitéssiu l'espai virtual que normalment feu servir, no sé si és el Classroom o el que sigui, d'acord? Sobretot, també hi ha el tema de la memòria que han d'omplir, és una memòria pautada. Llavors, nosaltres els donem una sèrie de preguntes
i ells les han de respondre. Llavors, en aquesta memòria està bé que quan els doneu accés al Classroom sigui un document editable. Nosaltres us ho enviem en Word, però a vegades ens hem trobat que segons com ho pengeu, ells no ho poden editar. Llavors, que sigui editable, d'acord? I bueno, que tinguin un espai on fàcilment puguin entrar i trobin tota la informació del repte. D'igual manera, en aquest espai, per almenys en els últims anys sempre és així, és l'espai on fiqueu una activitat on ells, finalment, és on lliuraran la memòria i el vídeo. Llavors, bueno, que quedi clar l'estructura de tot això. Com us deia, repeteixo, que tinguin alguna cosa, sigui full, llibreta, quadernet, el que sigui, per poder prendre apunts. I després, el que us agraïm moltíssim, i en fil del que us acabava de dir la Bàrbara, que nosaltres per fer tot això demanem un ajut econòmic que s'ha de justificar. Llavors, una part de la justificació també fem servir l'opinió de totes les persones que intervenen al repte Experimenta, i part d'aquest personal sou vosaltres el professorat. Llavors, al final de tot, la mentora de classe us passarà un enllaç i agrairíem moltíssim que tots els professors, encara que hàgiu estat una hora allí a l'aula acompanyant-nos, doncs ompliu aquesta enquesta per saber la vostra opinió, no només per justificar I per millorar. I per millorar, no? Perquè el que ens dieu allí moltes vegades són coses molt raonables i que anem de mica en mica millorant. Després, sobretot, feu ús d'aquesta carpeta virtual que us compartirem per tal de tenir tota la documentació. Penseu que per nosaltres també és molt útil en el sentit de que si algun dia, que pot passar, igual que vosaltres de vegades esteu de baixa, alguna de les mentores està de baixa, en aquesta carpeta no fa falta que li expliquem res. Mira la carpeta i veu qui són els padrins, si hi ha drets d'imatge, si no, vull dir, és molt més fàcil l'organització. I com us deia, a la tercera sessió, que és la que es fa l'experiment, doncs que disposem d'espais perquè com a mínim o com a molt hi hagi 2 grups en cada un d'aquests petits espais. Per fer l'experimentació aquest dia, ells porten el material de casa. Llavors, no us preocupeu, el padrí o padrina els recalcarà que han de portar el material, vetllarà perquè la distribució d'aquest material sigui equitativa, sobretot pel cost que pot tenir, perquè a vegades la típica làmpara de lava, han de portar el pot, que és un pot de conserva que reciclen del que sigui, i després han de portar oli. Doncs vetllem una miqueta perquè l'oli, que és el més car de tot, no el porti només un alumne, sinó que quedi una mica distribuït. De totes maneres, si quan anem a fer l'experiment falta algun material, la mentora que us toqui aquell dia, el primer que fa és passar pels grups per veure si falta alguna cosa, i com és material casolà, doncs si falta alguna cosa i que no podem suplir d'un altre grup que ho tinguin accés, doncs ens anem al supermercat que hi hagi més a la vora i ho comprem. Per tant, al final l'experiment és difícil que no es faci, a no ser que sigui un material superespecífic, però sí que tingueu en compte que ho han de portar ells, perquè ha de ser material casolà, és un material que no sol ser car. I per la fira, si estan triats aquests equips, no patiu, que llavors sí que ja ho posem nosaltres, perquè és en grans quantitats de repetir l'experiment. Però a classe volem que aprenguin a ser responsables de les seves... Exacte. Del seu projecte, diguem-ne, no? A més, fan un pressupost per aprendre també com es fa un pressupost, quin cost té el seu experiment i tot això. Hem d'anar més ràpid, però si no, no acabarem. Aquí això ja ho hem explicat una miqueta, però sabeu, acabeu el que és el repte Experimenta a l'aula, que és la primera part de l'Experimenta Lab, que ho fem amb vosaltres, després feu l'Street Lab, veniu a la fira i donem aquests premis que ja us hem explicat. Aquí anem fotos del Street Lab d'algunes de les sessions, la fira una mica perquè veieu com funciona, teniu un stand, nosaltres les bosses que veieu és d'on surt tot el material, que el tenim allí preparat per cada grup, van amb les seves bates, els identifiquem, intentem fer-ho força professional perquè se sentin que estan en una fira de veritat i estan competint i que això és algo seriós, no? Aquí surten, el jurat que surt són persones de les empreses que ens donen, que apadrinen els premis, però també de la pròpia universitat. Aquí tingueu la data ja el 5 de juny,
serà la fira, aquí al Campus Experimenta, si no hi ha cap... Campus Salades. Campus Salades, perdó. Si no hi ha cap cosa per tema de selectivitat, que això ho hem d'acabar, però crec que no ens coincideix. I seguim. El premi que us donem és a l'ISIC, que van i experimenten, i després que sapigueu que el repte Experimenta té molts objectius, no només el primer, que és en el que participeu vosaltres, que és el de despertar la curiositat, sinó que, evidentment, volem augmentar el nivell d'alfabetització científica, desconstruir els estereotips de gènere, i després tenim tota una part més dirigida a la comunitat, tant d'empreses com d'instituts de recerca i els propis estudiants universitaris que col·laboren, que és tota la part del hub. També aquí tenim activitats pels docents. Ara passarem rapidíssim perquè veieu una miqueta el tema d'augmentar el nivell d'alfabetització científica. Això fem a través del que diem el Campus Experimenta. Nosaltres ara, de fet, d'aquí no res, presentarem la convocatòria de llicències perquè pugueu accedir al Campus Experimenta amb tots els crims que hem fet en els darrers anys. Són com cursos en el qual, d'una forma molt pautada, els alumnes, d'una forma gamificada, perquè sempre hi ha una història darrere, passin a resoldre un crim. Ara tenim 480 llicències gratuïtes per a la vostra escola. Si no podeu assistir, no patiu, això queda penjat al YouTube i podeu veure, i teniu per participar fins al 31 d'octubre per obtenir les llicències. La propera, per la Setmana de la Ciència, llancem sempre un nou crim Experimenta, que aquest està obert fins a final d'any, fins al 31 de desembre, i per tant no cal tenir cap llicència per accedir-hi. La nova sessió és la d'Operació, perdó, que ens hem saltat aquí, és Operació Terra, es diu Operació Terra en Joc, i està vinculada al canvi climàtic, que de fet la presentem el dia 24, que és el Dia Internacional contra el Canvi Climàtic. D'acord? Seguim. Després, per tot el tema de deconstruir els estereotips de gènere, nosaltres col·laborem amb investigadores de tots els centres i universitats que col·laboren amb nosaltres. Cada any ens presenten una investigadora que, a partir d'una paraula clau de la seva recerca, que evidentment ho fem de forma senzilla, en 2 minutets ens expliquen què fan, i a partir d'aquí nosaltres creem material didàctic, que això està en PDF, que us ho podeu descarregar i treballar un experiment relacionat amb la feina d'aquestes investigadores. Això ho farem en aquesta etapa just voltant a l'11 de febrer, el Dia de la Dona i la Nena en la Ciència. Després fem tallers en streaming que estan més adreçats a famílies amb nens, però també us convidem a vosaltres, docents, si esteu interessats en veure diferents tipus d'experiments que podeu aplicar a l'aula. Aquí podeu agafar idees. Fem 3 sessions, que no sé, Eva, si en el següent posa les dates. La primera el 17 d'octubre, el 14 de novembre i el 13 de febrer, que són les que sempre fem a les 7 de la tarda a través del YouTube, que ho fem l'Eva i jo. Seguim. I després les activitats ja del Hub, que per vosaltres com a docents la que us pot interessar més és la d'Experimenta en xarxa, que són formacions en les quals anem a buscar pel territori docents que posin en pràctica l'experimentació d'una forma molt xula i pautada, no tipus gairebé recepta de cuina que vosaltres podeu replicar, i això ho fem al juny, a finals de juny, si no m'equivoco, si el 26 de juny aquest any, de 10 a 12. Si vosaltres a les vostres escoles teniu algun projecte interessant i ens voleu posar en contacte amb nosaltres, doncs mira, qui sap, esteu vosaltres fent aquí una de les sessions. Normalment presentem entre 4 i 5 diferents propostes, mitja horeta cadascuna. I després tenim el que són les e-talks, que això ho podeu accedir en streaming, per tant, si esteu lluny no patiu o no us voleu traslladar. Això està més orientat a tercer, quart de l'ESO i ja batxillerat, en el qual fem 3 xerrades de 10 minutets cadascuna, convidem professionals del món científico-tècnic que expliquen per què han triat la seva carrera i què han fet amb ella durant la seva carrera professional. Entremig, perquè no sigui massa seriós no, però que no desconnectin els estudiants, fem una gamificació, hi ha premis en joc i funciona sempre molt bé. És una horeta, això ho farem al març, si no m'equivoco, sí, a les 12. Per tant, ho podeu venir a veure-ho en directe, si sou de per aquí, de Tarragona o voltants, o podeu accedir a través de l'streaming del YouTube. I crec que ja ho tenim tot.